Si no fóssim rebels, aquest estiu, després del confinament, hauríem patit la síndrome d'Estocolm. Enyoraríem el confort del jo em quedo a casa i del tot anirà bé. Enyoraríem els dies en què algú decidia per nosaltres i rebíem les ordres, esperançats, cada divendres. I ens hauríem resignat. Si no fóssim rebels en aquest naufragi de dimensions emocionals, culturals, socials i econòmiques, hauríem patit la síndrome d'Ulisses, que ens desfaríem a plors, sospirs i pena per haver-nos d'enfrontar a mil perills desconeguts. Ens sentiríem migrants davant tanta incertesa i desconsol, com lluny de casa, i ens hauríem resignat. Si no fóssim rebels, no hauríem intentat aturar durant mil i una nits la plaga de míldiu que ha massacrat les nostres vinyes. I al fracassar dolorosament, ens hauríem resignat. I possiblement hauríem viatjat als inferns de la condició humana, sent deslleials a una cultura, a una terra, a un ofici. I ens hauríem resignat. Però la rebel·lió ens manté vibrant en el batec de la vida. I decidim enyorar la pluja fina, incessant i infinita, que ens havia estat prohibida. I decidim enyorar la natura quan reconquesta vertiginosament els espais robats. Decidim que la pagesia segueixi sent rabiosament essencial, que les places i els carrers sempre siguin nostres i que, si volem, morirem abraçats. Decidim viure als marges d'aquest ordre nou, que és molt vell, massa, perquè en els marges de la vida, dels sistemes, dels ecosistemes, de la vinya i dels horts, és on hi ha més diversitat, més biodiversitat. Hi ha més biodiversitat, més resiliència. I és la resiliència la que ens permet sobreviure a un segrest, un naufragi i una plaga bíblica. És la resiliència la que ens permet surar, revelar-nos, reivindicar i arribar en aquesta illa que és el terrer i que apareix després del naufragi cultural. Si no fóssim rebels, ens quedaríem a casa i no ens arriscaríem a sortir als carrers, a gaudir de músiques d'arreu i de vi nostrat, que ens faran somiar, repensar, projectar, resistir, caminar pels marges i, en definitiva, viure en llibertat. Però gràcies a Déu, ho som.